La llei de Weki. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura al cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant, i el Sàhara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona el jurament i que et conduirà fins al sol. La lluita dels escollits a la segona fase es farà per equips. Per tant, vam anar a la Llar del Sol perquè un noi que es diu Hideyoshi Soya es fes company nostre. Però nosaltres no érem els únics que el volíem de company. En Zack, el candidat a rei, i els seus sequassos fan servir mitjans de covards per obligar a en Hideyoshi que es faci company seu. En aquell moment esclata la ràbia d'en Weki i derrota en Nico, que té el poder de transformar els seus cabells en un trepant. Paral·lelament, en Hideyoshi, amb el poder de transformar la veu en retrats, s'enfronta a l'escollit Ryugo. I finalment, el deixa caure! Però en aquell moment, el perill s'acostava a la Llar del Sol. Episodi 28. La llei de la Llar del Sol. Si no m'afanyo a la Llar del Sol... Hideyoshi, tingues cura de la Llar del Sol. Ho vaig prometre a en Nelo. Ah! Ui! Gentaro, et trobes bé? És que els peus em fan mal. Va descalç. Té, posa't això. Però i tu què? Casum d'ena, jo puc anar descalç. Anem. Germanet Murri. Deixeu-nos anar, males bèsties! Ja som tots aquí? Sí, tots, Zack. No m'hauria pensat mai que trigaríem tant de temps a reunir-los. Fugint amunt i avall ens han entretingut una bona estona. No podia ser d'altra manera. Si haguéssiu comès la imprudència de fer servir el vostre poder, podríeu haver fet mal als nens. No puc permetre que perdeu, doncs, per una ximpleria com aquesta. Capcho, primer curs, capità de l'equip, caràcter és un plom. Mario, tercer curs, assignatura preferida, anglès. En Hideyoshi no participarà a la segona fase mentre aquesta casa existeixi. Per tant, ara mateix la destruirem. Zack, candidat a rei encarregat d'en Hideyoshi. Què vol ser? Rei. Si destruïu la llar, aquesta mainada... Això no m'afecta a mi. Escolteu, Zack, Capcho, se m'ha acudit un nom ideal per aquesta operació. En direm la hiperrevolució és destruir aquesta casa! Comencem a destruir la casa o què? No em feu cas? Weki, què fas? Vine, afanya't! On és la sortida? Mario, destrueix aquesta casa amb el teu poder. La hiperrevolució és... Espera't un moment! Espera't un moment. No es diu així! Què hi fa en Hideyoshi aquí? Se suposava que Nico i en Yugo li havien de parar els peus. Germanet Hideyoshi! Casum d'ena, no deixaré que poseu ni una mà sobre aquesta casa. Si cal, sacrificaré la meva vida per evitar-ho. Hideyoshi! Germanet! Mario, aquest serà un destorb. Primer el deixarem adormit una estoneta. Entesos. En direm adormit a ultravelocitat. Poder de transformar-me en la bola superdinàmica elegant! Com que elegant? Que t'empatolles? Oh!
molt ràpid. És una bola de billar? Que no sóc una bola de billar! Sóc una bola superdinàmica, elegant, jo! No, tu miris com tu miris, és una bola de billar. Però si la bola toca la casa, la llar... Què puc fer? Ja ho tinc! Les orelles del germanet Murri s'estan movent. Doncs això és que en vol fer alguna. Sisplau. Germanet Murri, sisplau, ajuda! Casumdena, ho esteu fent molt bé! Per més que l'animeu, no us servirà de res. Què? Encara hi ha nens dins de la casa! Però com? Estic segur que els hem agafat a tots. Escolteu-me, si ara destruïu aquesta casa, els vostres dons es reduiran! Capcho! Zack, què farem ara? Molt bé, s'ho han passat! Burro, que són els seus retrats, home! Ui! El poder d'en Hideyoshi és transformar les veus en retrats. Ha posat retrats dels nens dins la casa. Ostres! No és un poder que impressioni gaire, però si es fes servir afegit al meu, jo seria el més fort. D'això no en tinc cap dubte. Afegit el seu, diu? Poder de transformar la meva veu en gel! Ah! Ostres, no! Ja ho entenc. Si afegia el seu poder al que té en Hideyoshi, podria treure gel des de qualsevol lloc. Llavors seria realment fort. Hideyoshi, la limitació del teu poder és que has de poder doblegar un dels dits de les mans o dels peus. En aquestes condicions, no el podràs fer servir, Hideyoshi. No sé pas en què pensaves, però ha sigut un gran error venir aquí descalç, saps? És per culpa meva. Ara toca dormir. Bola Estic perdut, no superdinàmica puc fugir! elegant! Germanet Hideyoshi! Hideyoshi! Germanet Murri! Ningú ha patit l'atac de Mario i s'ha tornat a posar dret. Fins ara. Això s'ha acabat. Hideyoshi!